Hola, et donem la benvinguda al nostre tutorial. En aquest et mostrem com pots usar l'app gva.labora per a inscriure't en ofertes d'ocupació fàcilment. L'app està disponible en versió iOS i Android. Obri la teua app gva.labora. Si vols consultar les ofertes publicades, pots polsar el botó Ofertes. Per a la consulta no és necessari identificar-se. En polsar Ofertes sense identificar-te, sols veuràs l'opció de Consultar. Per a buscar ofertes, pots filtrar per un o diversos criteris. Introduint una paraula clau que identifiqui el lloc, establir un àmbit geogràfic o estendre la cerca a Europa. Si polses Veure més filtres, pots filtrar també per idiomes, tipus de permís de conduir, tipus de jornada. També pots filtrar per discapacitat. Buscarem per la denominació del lloc de treball. I per la província. Polsem el botó Buscar. Apareixen 20 ofertes amb els criteris seleccionats. Si alguna t'interessa, pots accedir a aquesta polsant el seu títol. S'obrirà una nova pàgina amb tota la informació sobre l'oferta que inclourà els requisits que demana l'empresa. Si vols apuntar-te, polsa M'interessa. En aquest moment, l'app comprovarà si reuneixes els requisits sol·licitats en l'oferta. Per això és necessari que t'identifiques si no ho hagueres fet abans. Introdueix el teu DNI o NIE i el teu PIN. Si no el recordes, prem en ¿Ha olvidado su PIN? En rebràs un de nou a través d'SMS en el mòbil que consta registrat a Labora. Introdueix el nou PIN i clica en Entrar. En aquest exemple, no podem apuntar-nos perquè no complim alguns requisits i ja hi ha suficients candidatures. En aquest altre cas, malgrat no complir algun requisit, sí podem apuntar-nos perquè hi ha poques candidatures. Abans de polsar Continuar, revisa bé l'adreça de correu electrònic. Ja t'hi has inscrit. Però abans d'acabar, no oblides adjuntar el teu currículum. Tens 3 opcions. Utilitzar l'últim currículum que vas pujar a una oferta anterior, generar un currículum amb les teues dades registrades a Labora o adjuntar un document PDF. Per augmentar les teues possibilitats, et recomanem adjuntar el teu currículum en PDF. Busca el document en els arxius del teu dispositiu i puja'l. Per a fer seguiment de les teues ofertes, accedeix a l'apartat Les meues ofertes. Aquesta opció només està disponible quan t'identifiques en l'app. Per a consultar les ofertes a què t'has inscrit, polsa l'oferta. Podràs veure les dades i el currículum adjunt. També pots adjuntar un videocurrículum a través d'una URL o generar la teua documentació associada, com per exemple un justificant. Esperem haver-te ajudat en el nostre tutorial. Moltes gràcies per la teua atenció.